Una dotzena de muntatges florals han posat color als carrers i places del centre d'Olot de l'1 al 5 de maig. Ha estat en el marc de la 5a edició de l'Emprimavera't, la campanya estacional de l'Associació de Comerciants d'Olot, que compta amb la col·laboració del Servei de Jardineria de l'Ajuntament i Viles Florides. El muntatge número 12 ha estat el de l'ACO, que ha col·locat 2.000 flors a les escales laterals de l'Església de Sant Esteve, que posteriorment s'han regalat als clients dels comerços associats. Que és una activitat que va guanyant cada any, va guanyant més adeptes, més botigues participants, perquè nosaltres també procurem que cada botiga associada doncs, pugui tenir doncs, el seu detall floral a la mateixa botiga. Nosaltres hem participat també com a associació fent un test que també cada botiga el té present a davant, i bueno, a més, doncs, llavors la botiga s'ha d'involucrar una miqueta i també doncs, crear doncs, una mica també de fons floral per donar una mica més d'ambientació a tots els carrers. Prop de 90 botigues s'han sumat aquest cap de setmana a aquesta activitat ja consolidada, que a més de portar la primavera al centre de la capital garrotxina, ajuda a dinamitzar el comerç de proximitat.